Has esmorzat alguna vegada alguna persona cega? És la primera vegada que esmorzo una persona cega. Fem-ho fàcil, tot això. Sí? Sembla bé, Joan Carles? Vinga. Primer m'acompanyaràs. Per acompanyar-me m'has de deixar el colze del braç esquerre. Molt bé. Jo te l'agafo. Doncs vinga, és la primera vegada que faig un guiatge, eh? Això, doncs això dic tècnica guia. Sí? Tu et col·loques davant, em dones el braç amb el colze, sí? I jo vaig resseguint. I el teu cos és el que em guia a mi. Jo vaig seguir les passes, noto el moviment del teu cos. Sí? I com tu... Ara m'hauràs d'ensenyar, Joan Carles, la cadira. Molt bé. Doncs mira. Per ensenyar-me la cadira m'hauràs de posar la mà, sí? Al raspall. La mà del bastó o la mà que, aquesta la mà, aquesta mà, eh? Fantàstic. Vale. Doncs mira, fantàstic, aquí tinc la cadira. Sí. Vale, som-hi, doncs anem aquí al costat en tens una altra de cadira? Fantàstic. No sé si voldràs deixar alguna cosa aquí. Sí, deixaré aquí la bossa, vale. I el bastó. Havies vingut alguna vegada aquí al restaurant de la Fonda de... del Ristol? No havíem estat. No? Bueno, doncs és un lloc extraordinari, perquè justament aquí on estem ara, aquí a la meva esquerra, a la teva dreta, tenim tota la vista de... Bueno, tot és natura, una vista espectacular, amb un dia meravellós que fa, una mica de boira avui, val? Però t'ho haig d'explicar, no? Perquè, sí, m'encanta, no sé, m'encanta que m'ho expliquis, jo perquè que, així em faig una composició de l'entorn, Joan Carles. Clar, jo entenc que la diferència està en que jo pugui descriure coses que a tu et puguin aportar maneres de copsar la realitat, de copsar l'entorn. Fantàstic, no? Fantàstic, sí? Joan Carles. Vale, et sembla que ens traiem la mascareta? D'acord, sí? Ens traiem la mascareta. Va, home, molt millor. Mascareta fora. Si vols una mica d'aigua, tens una mica d'aigua, que el Lluís ja ens ha servit. El Lluís ens ha servit aigua, jo sí que faré un glob. Sí. Doncs una mica el que et deia a l'entrada, quan t'he rebut, no? De dir, ostres, quan vàrem decidir que vindries aquí al nostre programa i et vàrem convidar i vas dir que sí, val? Doncs i a mi se'm va traslladar una mica nerviós, perquè clar, aquí hem tingut personatges, anem a dir, doncs, de tota mena, no? I hem vingut a parlar de moltes emocions. I amb tu hem vingut a parlar d'il·lusió, que és una emoció que és fantàstica i espero que durant... Una mica de vi, eh? Gràcies, Lluís. I espero que durant els 30 minuts que estarem aquí plegats, doncs puguem parlar molt d'aquesta emoció que és molt positiva i que hem de traslladar a tota la gent que ens veu, no? Però jo molt nerviós, perquè clar, jo és la primera vegada que estic davant d'una persona cega, perquè s'ha de dir cega, no s'ha de dir d'una altra manera, no? Ets una persona cega. Això jo ho tinc claríssim. Nosaltres som persones cegues, no invidents. I el llenguatge final, Joan Carles, està per entendre'ns. I la realitat i les paraules, contra més senzilles, més fàcil és al final la vida. L'important és entendre'ns bé, no? Entendre les coses, per què passa, per què són, i sí, que naturalitat. Que ja, sí, bueno, és el que pretenem, amb aquest esmorzar. Ara que ens vindrà la truita i ens vindrà la botifarra, intento que ja, sigui... Ja sento l'olor, Joan Carles. Molt bé. Intento que sigui una trobada molt, molt, molt amena, molt natural, molt amigable, no? Però jo continuo dient-te, he tastat com de... No sé una mica què haig de fer, no sé si t'haig d'anar orientant de totes les coses que aniran passant, si el teu nivell d'autonomia ens permet, doncs, que puguem dinar, que puguem esmorzar tranquil·lament. Molt bé, què em pots apartar del tovalló? Fantàstic, el veus, tovalló ara, el tinc aquí ara, al mig. Ara, per exemple, tu mateix estàs... No, fes, sí, fes, perquè fes. Jo quan m'he assegut al principi he tocat la taula per veure com era. Veus? He vist que hi havia una estovalla rodona petita, he vist, sí, que estaven els tovallons aquí, un tovalló, i els coberts. Llavors jo aparto això, ja tu, ja ho tinc. Jo si necessito una cosa te la preguntaré, Joan Carles, de molt moment bé. Vaig fent. Perfecte, fantàstic. Té la truita a les 6 i la botifarra a les 12. Fantàstic, ho has fet fantàstic, eh? La ubicació del menjar en un plat es, sí, fa servir, Joan Carles, amb les agulles d'un rellotge. Jo ara sé que tinc la truita a les 6 de la tarda, que fa un flair espectacular, i la botifarra a les 12. Fantàstic. Molt bé. Tu necessites saber una mica la situació, la ubicació del menjar, perquè és la teva manera d'orientar-te i després poder menjar tranquil·lament, no? Sí, és molt millor. Si no, haig de fer una aventura, clar. Si no sé la ubicació del menjar, haig d'agafar els coberts i fer servir la forquilla i el ganivet com un bastó. Clar. Per identificar què em trobo dins del plat i on és. Si tu ja m'ho dius, jo ja vaig directament a les 12. Clar. Aquí ja noto la botifarra. Clar. Perfectament, la tinc ubicada. Clar. I me'n vaig a les 6 i puc resseguir la truita i, sí, veure una miqueta com és, saber cap a on la puc començar a tallar i no tallar. És molt més fàcil fer-ho d'aquesta manera. Molt bé, doncs mira, ara el Lluís, mentre parlaves i deies això, ens ha deixat el pa i el tens aquí amb la teva mà esquerra, si vas pujant una miqueta.
Vale. Aquí trobaràs el plat. Fantàstic. Aquí tens el fantàstic, pa. Aquí tenim el pa. Fantàstic. Pa torrat. Pa torradet. Que encara està calent. Fantàstic. Sí, doncs vinga. Doncs bon profit, comencem. Vinga, bon profit. I deixa'm que et digui, ostres, una de les coses que em va copsar molt al principi és que quan parlàvem de portar-te al nostre programa i vam, clar, de les més de 250 emocions que podem trobar en el ventall emocional de les persones, dèiem, i quina li podem oferir a l'Enric perquè ens expliqui ell com ho veu, no? I com es posiciona davant d'aquesta emoció. I jo et vaig oferir la sensibilitat. Semblava que era l'emoció que tocava, no? Perquè estem parlant de... Tu ara estàs com a delegat de la ONCE Catalunya i, per tant, estàs liderant una organització que, si alguna cosa necessita, és ser sensible, no? I tu em vas dir que no, que volies fer una altra emoció. I em vas dir la il·lusió. La il·lusió. Per què em vas oferir la il·lusió? Mira, la il·lusió, jo crec que al final és una font inesgotable d'energia que serveix per millorar el món una mica, eh? Al final, és veritat que sensibilitat és una paraula molt potent, a la vida és important ser sensible, sempre i quan signifiqui ser realista, ser lluitador, ser reivindicatiu, tenir reptes. Llavors, jo crec que totes les persones i entitats tenim sensibilitat amb la nostra missió, la nostra visió, no? El que passa que la il·lusió, si em permets, és una paraula molt més característica d'un col·lectiu, d'una entitat, d'una forma de viure o de sempre caminar. Sempre que et sento parles d'il·lusió. Sempre, eh? Ja t'he vist de diferents mitjans de comunicació. Sí. I és una paraula molt, molt recurrent amb el teu vocabulari i amb el teu parlar del dia a dia, no? Sempre parles d'il·lusió. Entenc que deu ser... quan parles amb tota la gent, crec que 20.000, no? Afiliats a la ONCE. A Catalunya som 11.000 afiliats a l'ONCE. 11.000. Llavors, crec que la il·lusió és una paraula molt important, no? Les persones que tenim una discapacitat per malaltia o accident ens canvia la vida molt en un moment donat, hi ha un cop molt fort. Llavors, tenir esperança, tenir optimisme, és confiar en tu mateix, tenir capacitat per lluitar. Llavors, com vols que la il·lusió no sigui important? Jo crec que al final que és vital, però ja no només per les persones amb discapacitat, i per les que no tenen discapacitat també. Clar. Qui no té un somni, qui no el vol fer realitat. Clar. Ah. Però llavors sempre he pensat, persones com vosaltres, doncs, que teniu alguna mancança des del punt de vista, anem a dir, físic, no? Pot ser la ceguesa, o pot ser una persona coixa, no? diferents situacions que ens podem trobar quan entrem dintre del que és l'estructura de l'ONCE, però tu com t'agafes una persona, anem a dir, que té una vida, anem a dir, còmoda, anem a dir, que no té cap tràngol, tot i que ja sabem, que a la vida de les persones en algun moment o altre passen coses, però com veus aquestes persones que, sense tenir, per exemple, una ceguesa o sense tenir una pèrdua de les seves cames, no tenen il·lusió per viure? Jo crec que els hi diries? Què els hi diries? Hosti, que a la vida es passen etapes, al final. Tu pots tenir moments d'usos, de baixó, de pensar que no ho aconseguiràs, però tira sucre a la vida. Fes somriures, no? Llavors, tenir il·lusió, tenir esperança, confiar en tu mateix, la teva actitud al final és vital, no? És molt important, val la pena lluitar per la resta, per l'entorn, per tu mateix, no? I ara et diré una cosa que potser no t'agrada, eh? Això dit per tu encara té més valor, no? O sigui, dit per una persona, sí, dit per una persona que ha nascut veient i que cap als 18-20 anys se li diagnostica una malaltia que es va quedant progressivament cego, no? Que ara parli de que és important refer la seva vida amb il·lusió, tirar endavant, amb aquesta potència, amb aquestes ganes, això té molt més valor que una persona que a la seva vida no li ha passat cap ensurt. Jo crec que el valor al final l'has de tenir, és a dir, has de treure forces de dins teu, parlar amb tu mateix, escoltar-te, no? Mirar l'entorn, que a vegades no l'observem molt. L'entorn sovint acostuma a ser solidari també, hi ha com recursos per tirar per davant. Llavors, jo no crec que tingui més o menys valor que una persona que té una discapacitat digui has de tenir il·lusió. La il·lusió és una força, la tenim a dintre, és un valor, una virtut, una actitud, no? L'hem de cercar i l'hem de compartir. A més, si tu tens il·lusió i la comparteixes, jo crec que es transforma, que és més gran, que es doblega, si tu vols, ja, reil·lusionar-se, no?, per les coses, també una paraula molt maca, no? Allà està el llenguatge dins nostre, a les famílies, a la societat, eh? Ja, burxo una mica, jo és que soc coach, ja ho saps, Enric. Perfecte, dispara. I burxo una miqueta, eh? Tu quan em vas assabentar amb 18-20 anys que tenies aquesta malaltia que era progressiva i que et quedaries sense vista, et devies de desil·lusionar. Quan jo era conscient que em quedaria cec, la desil·lusió és molt forta. Perds la capacitat de confiar en tu mateix, penses que això no ho vols,
no vols perdre un sentit tan important com el de la vista. Vull dir, pot arribar a ser frustrant, caure en una depressió en aquestes situacions és molt fàcil. Jo vaig caure en un moment molt delicat de la meva vida, no? Que vaig perdre totes les ganes de fer moltes coses. No? Uh-huh. I sí. Què vas fer per sortir-te'n? Quins mecanismes, persones, què vas fer per poder tirar endavant? Tens com una fase de negació, conegues que tu no vols ser així, que això no ho vols, però al final entens, comences a negociar, dir, bueno, vale, això és així, ja no tinc solució, que és una malaltia, es diu retinosi pigmentària, està bé, em quedaré sec encara que no vulgui, i haig de lluitar d'alguna manera. I és quan comences a obrir una finestra i deixes passar algú i et deixes ajudar. Aquí trobo pues, a la meva dona, la Carme, que té una força de voluntat brutal, em va empènyer, i després l'ONCE, una organització, que t'hi trobes professionals que et fan un cop de mà, des del psicòleg, en tècnica en rehabilitació, que és que ens ensenya a caminar amb un bastó, a moure'ns, a menjar, habilitats de la vida diària. A viure. A viure. Sí, sí. T'empoderen, et donen eines clar. Perquè tu puguis ser lliure, puguis ser independent i puguis ser autònom amb tu mateix, per viure amb dignitat. Escolta, estàs parlant molt i molt bé, a més, però la botifarra que tens a les 12 no l'has tastat encara, eh? Va, som-hi, que això d'estar fantàstic. Sí, sí, ara sí, aquí mateix. Doncs és molt xulo el que expliques, perquè... de veritat, jo, per exemple, a les meves consultes em trobo amb força gent doncs que sense tenir, anem a dir, grans ensurts i grans situacions de vida en les quals hagin de tenir aquesta força i aquest empoderament del que tu parles, doncs els hi costa molt tirar endavant i estan sempre amb aquesta, de la meitat cap a baix, no? Amb aquesta manca d'il·lusió. Llavors, ostres, seria fantàstic poder-te tenir allà al costat i dir, mireu l'Enric que ens està explicant, mireu l'Enric que té una cosa que, aviam, si és d'entrada, ser sec ningú voldria, no? Després t'empoderes i te'n surts i fas la teva vida, però si és d'entrada ningú vol ser sec. Està clar, la vida ningú vol ser sec, ningú vol tenir una malaltia o manca de sentits. Passo que té, al final toca afrontar-lo. La vida tothom pateix cops, no? Perds una persona que t'estimes, et quedes sense parella, perds la feina... Tens situacions que has d'assumir i has de lluitar per intentar tirar cap endavant. O forma part, al final, dels projectes vitals. És molt important la capacitat de l'entorn, com el tens, la confiança en tu mateix, el saber que ho pots aconseguir, no? I el procés aquest empàtic que tu dius és molt important, veure que altra gent tira cap endavant. Això també ajuda, a l'ONCE ho treballem molt, que som els grups d'ajuda mútua, no? El veure que si el Joan Carles, que ha perdut la vista, pot, per què no puc jo, que l'acabo de perdre també, no? Llavors, funcionen aquests processos d'ajuda mútua, també. Menja, que t'estic fent parlar molt. Cap problema. Però no, jo vull que mengis. Doncs, abans de començar aquest esmorzar, jo et comentava a l'entrada del restaurant que eres com una mica com un exemple de vida, com un mirall on reflectir-se, i tu em deies que no, vull dir que tu em deies no, jo sóc una persona més, que tinc la meva vida, he tingut els meus ensurts, he tingut els meus obstacles, però qualsevol persona a la seva vida té ensurts i obstacles. Aquesta, anem a dir, normalització, vull dir, tu no vols que se't tracti diferent, no vols sentir-te diferent en cap cas respecte dels altres. Les persones cegues o que tenen una discapacitat no volem ser diferents. Clar. Els volem ser iguals, l'únic que vivim és bueno, amb recursos, amb estratègies diferents. Llavors, volem un tracte normalitzat de la vida, no? Que se'ns posi un estigma per no veure, per caminar amb una cadira de rodes, per portar uns audiòfons o per entendre la realitat d'una altra manera. Sempre fem un crit cap a la normalitat, no? Això de la integració. Jo no vull estar integrat, jo no visc en un cantó del món i vull que s'emporti cap a un altre. Jo estic inclòs, formo part d'aquesta realitat plural, que m'accepta, que m'entén i que jo lluito per demostrar-me la resta, que només em fa falta recursos adaptats per fer la majoria de coses que pots fer tu. No? I això és una miqueta la lluita de milers de persones que compartim cada dia. Ja. I a més, molt interessant també una altra de les coses és... Ja. Mira, tenim aquí el Lluís. Ja ens posa una miqueta d'aigua. Fantàstic, Lluís, està molt bona la botifarra, Lluís, eh? Sí, no, sí, només va beu aigua, m'acabo. El que passa una cosa, Lluís, la botifarra aquesta, què la fas? A la brasa o tens aquella brasa... No, la fem a la brasa. O sigui, brasa oberta. Sí. És que queda com cuita per dins i per fora, però queda superben cuita, bona. Saps? Home, hi ha un petit secret que no us el diré. No ens ho diràs. Quin és el petit secret? Clar que no, home, si no, us la fareu a casa i no vindreu. Home, no, per això hi ha una bona publicitat perquè la gent vingui a menjar la teva botifarra. Exacte. Molt bé, molt bé.
Veus? El Lluís també és un altre d'aquells que gestiona el seu restaurant amb molta il·lusió, eh? Vull dir que sempre el veus amb un somriure, amb un tracte afable cap a la gent que ve aquí a menjar, a dinar, a sopar, el que sigui. Vull dir que és una persona... Se li nota molt. Sí, ho és. A més, la il·lusió es transmet. Tu el sents parlar una miqueta de com ho fa i... La il·lusió es porta també a la veu, al to, a la forma... Inclús a les paraules que utilitzem. No? Jo poso l'exemple al matí, quan jo em llevo molt d'hora, i a les quarts de sis, les sis del matí, estic fent un cafè amb el trajecte que tinc entre casa meva i el despatx. Val? I quan entro allà, clar, són les sis del matí, no? I quan entro allà hi ha una noia que es diu Txell, i jo dic, bon dia, Txell, el meu cafè i tal, no? I sempre em diu, hosti, tu sempre vas amb una energia i amb unes ganes, perquè tothom que entra per aquella porta és, vinga, vaig a treballar, vaig a no sé què, vull dir, tothom es queixa de que van molt d'hora, de que treballen, i amb una manca total d'il·lusió. No sé si és que les seves feines no els agrada, no? Sí, la il·lusió també, tens tu raó, és sinònim d'energia, no? De capacitat enèrgica, d'empenta, no? És important també aquest tarannà, eh? A més, l'energia es contagia. Si tu estàs al costat de persones que són enèrgiques, dius, hosti, vinga, va, som-hi, no? T'acabes engrescant, teves les seves paraules, el seu projecte, comparteixes la il·lusió, no? La il·lusió es comparteix. Si jo et presento una cosa que m'agrada molt i te l'explico i que també sigui teva i ho faig amb il·lusió, és molt fàcil que tu també te l'agafis. No? I tant. Il·lusió per la igualtat, il·lusió per la normalitat, no? I tant. Que sigui de tothom. Eh? Sí, però a mi per un moment m'agradaria poder tenir les sensacions que tu tens. Clar, no m'agradaria ser sec, també t'ho dic ara, però m'agradaria tenir un moment la meva percepció de dir, ostres, m'agradaria sentir el que sent l'Enric i a més de fer-ho amb aquesta capacitat i positivitat que tu tens, amb aquesta il·lusió que trasllades, no? I no puc perquè no em puc quedar sec. I no vull quedar-me sec. Però podem provar-ho. Podem provar-ho? Podem provar-ho. Jo he pensat amb tu, sabia que venia una entrevista, també quan m'he aixecat molt aviat he fet un cafè com tu i he pensat, escolta, i què passa si porto una cosa? I ja que parlem de ceguesa, sí, per què no es posa a la pell? Jo t'he portat, si em permets... Ai. T'he portat una cosa, el teu serà temporal... Això no estava previst, eh? Quan t'ho treguis, se't passarà. Deixa'm que m'organitzi, no? Perquè ja veig per on vas, eh? Mira, t'he portat un antifaz... Si te'l pots obrir, te'l pots posar, pots fer-me la part de l'entrevista final i tindrà les mateixes sensacions que pugui tenir jo. L'important serà la paraula i el que tenim davant. Ho trobo extraordinari, això, Enric. Ara, per uns moments... Clar, això m'ho haig de posar, eh? Això t'ho has de posar. Oh, que bé, que bé. Bueno, que bé, que bé. Clar, si és d'entrada ja... T'ha canviat, però jo sóc el mateix, estic davant teu. Tens l'Enric... Sí. Estàvem parlant. Sí. Com et sents ara, Joan Carles? Espera, que m'estic situant, perquè, bueno, tinc aquí la forquilla. Ara, recorda, les mans les has d'arrossegar. Però per mi és més fàcil, perquè jo he vist on estaven les coses. Que tu ja has vist abans. Perfecte. Jo sé que aquí tinc el pa. Fantàstic. Que aquí tinc... Recorda les mans sempre arrossegades a la taula, no aixecades, que podries tirar la copa. Clar, podria volcar les coses, no? Sí. Ostres, doncs... Clar, però... Saps quina és la diferència? Que jo crec, clar, jo sé que d'aquí 4, 5, 10 minuts em trauré l'antifaz i tu no pots fer-ho, això. Jo no ho faré. Jo he après a viure amb un antifaz i lluito per la igualtat i per valdre'm per mi mateix. No? Les 11.000 persones cegues que hi ha a Catalunya intentem viure de la mateixa manera, no? Lluitant, empoderant-nos, dotant-nos d'estratègies per ser iguals. No ens podem aixecar l'antifaz. Sí. Que ens aixequem l'antifaz depèn de la investigació, de la medicina i de la seva evolució. Ara hi ha altres prioritats, que és el Covid i superar aquesta pandèmia, que també requereix il·lusió, t'ho deia al principi, no? Sí. La il·lusió no es pot confinar. Clar. Sempre hi és. Qui no té esperança també de que això s'acabarà, de que ho superarem, segur. Escolta, un missatge positiu, no? De veritat és que és segurament l'entrevista de la meva vida més diferent que estic fent, però ara tinc una il·lusió, i és, vull intentar brindar amb tu amb la copa de vi. Fantàstic. Però, clar, vull dir, tu segurament estàs més entrenat que jo, però... Agafa... Espera, que l'haig de trobar primer. Agafa la copa de vi arrossegant per sota. Vale. Per no tirar, fins que toquis la base de la copa. Ara estic tocant el got d'aigua, però haig de trobar la copa, ja tinc una copa, espero que sigui la meva i no la teva. Sí, és la teva. Aixeca-la una mica. Vale. Vale, i ara jo picaré una mica. Apropa't cap a mi. Vale, ja està. Ara ja l'hem agafat. Fixa't, ja està. Oh! Molta salut. Molta salut. I molta il·lusió, Enric, per totes les coses que et puguin passar a la teva vida. I molta il·lusió, sobretot, per la gent que pugui tenir algun dia alguna malaltia sí. o algun accident
i perdi algun sentit o liquidi alguna capacitat limitada, que sàpiga que sempre trobarà ajuda, sí, i que es pot viure de forma empoderada, amb molta dignitat, sí, lluitant per la igualtat cada dia. I programes com aquests ajuden també a entendre aquesta realitat. Així que gràcies a tu, Joan Molt Carles. Molt bé, doncs brindem per això. Brindem. Salut. Salut. M'ha costat fins i tot trobar la copa i posar-me als llavis. Molt bé, un momentet, que voldreu cafè? Sí, sí. Jo, jo faré un cafè sol. Un cafè sol, jo també un cafè sol i curt, jo, si us plau, Lluís. Molt bé. Ja, ja veus, Lluís, que he canviat una mica la meva imatge. No, el que pateixo jo ara. Per què? Ah, mira, ja no tinc el plat, veus? Clar, clar, ara ja entenc, que ja ho entenia abans, però ara sóc conscient, prenc consciència de l'important que deuen ser els altres sentits per tirar endavant les vostres vides, en aquest cas. Clar, són bàsics, no? Quan et manca el sentit de la vista, què cobra importància? El tacte, ja ho has vist, no? Sí, sí. Tocar la copa... Sí, sí, ho estic tocant tot. Ja dic que mouc les mans per tot arreu. L'olfacte, sí, de com les coses, l'olor de les coses t'inveeixen més. No? Jo quan camino pel carrer, sé que passo per davant d'un forn de pa per l'olor que fa la farina o el pa. Clar. Un quios de premsa, no? El paper fa olor. Clar, clar, clar. El paper fa olor, m'ho dius tu, perquè jo no el noto. Sí, jo quan passo per un quios de premsa, noto, no sé, fa una olor especial aquell trosset del quios de premsa. Llavors, el carrer té olors. De cop, el que tu fas amb la vista, ho fas amb l'olor. I després l'oïda, això és bàsic també per nosaltres, no? La capacitat de... El soroll. Ara sento que el Lluís sí. Ha posat a marxar a la cafetera. Jo també. No. L'olor del cafè encara no m'arriba, però... Quan et quedes sense vista, la resta de sentits els fas servir més. No és que siguin millors, de cop els fas servir més, els necessites... Vols que t'expliqui una història personal? Sí. Jo tenia un familiar... Tens el cafè, eh? Val, que ara ja és mort, ja ens ha deixat, que quan jo m'acostava amb ell, era cec també, cec de, ell era cec de tens naixement. Tens el cafè, Carles. Gràcies. Però espera. A les 3, a les 4 o a les 6 el tinc? El cafè està al mig del plat. Al mig de... La nansa al 3. Home, és que clar, a l'Enric li dius i a mi no, eh? És que ja va sobrant. Gràcies, tio. Espera que... Estic aviam si puc obrir el sucre. Home, és que això, clar, sí. Per mi és un exercici. Vas amb l'antifàs posat? Totalment. Vale, no, no, jo acabaré el programa amb l'antifàs, eh? Vale, les mans per sota per no tirar la tassa de cafè. Bueno, jo ara crec que tinc les mans per davant del cafè. O sigui, més a prop teu que meu. Fantàstic. Sí? I una mica elevades. Toca una miqueta el platet primer, abans de tocar la tassa vale, de cafè. Ara toco la tassa, vale. Sí. Vale. I si trenques el sobre de sucre, doncs al mig del got toca una miqueta amb el dit, eh? I ho poses a dintre. Home, algun accident hauràs tingut, no? Sí, alguna vegada he tirat de sucre al plat i no al got, si no m'hi he fixat gaire amb el tacte, aquestes coses ens han passat. Ostres. O tirar un got alguna vegada, doncs també som... Bueno. Us passa als que hi veieu bé, imagina't els que no hi veieu. clar. És molt probable que ens passi més sovint. Però segurament a vosaltres us accepta més que a nosaltres, no? Hòstia, a mi em fa molta ràbia quan em cau un got i es desparrama tot per la taula i se'n bruta. Clar, ja ho entenc. Clar. Lluís. Sí, digues. Clar, és que amb l'antifàs no sé si el Lluís està per aquí o no, eh? Lluís, ens podràs dur el compte, si us plau? Ara mateix. Vale. Enric, estem arribant al final de l'esmorzar i una mica de la conversa. Escolta, jo, a mi això se m'ha fet molt curt. Jo et volia explicar moltes coses del que ens passa a les persones cegues, del que fem a l'ONCE, dels nostres venedors, i no he pogut fer-ho. No he pogut parlar de la sort i d'altres temes importants. Bueno, però hem parlat molt d'il·lusió. La conta està a les 3:03. A les 3:03. Bueno, noto un paper. Vale, doncs, hòstia, és que ara... Clar, saps què passa? Que coneixes el títol del programa? Sí. És Cornut i pagar el beure. Sí. I clar, jo ara tinc l'exercici de que t'haig de convèncer perquè tu paguis aquest compte. I ara em sento malament. Tu m'has dit, mira, jo ja sabia el títol del programa i sabia que em tocava pagar la botifarra i la truita i ho faré encantat, de veritat. Sí? Avui pagues tu? Sí, home, sí. Mira, si em tornes a convidar un altre dia. Ah, això és el que anava a dir. Saps per què et deixo pagar? Perquè espero que ens puguem tornar a retrobar i poder fer... Mira, ja no serà ni esmorzar, que és molt curt. Serà un dinar, tranquil, i poder compartir i aprendre moltes coses de la il·lusió i d'altres emocions. Fantàstic. Doncs mira, et deixo per aquí, per la teva dreta, et deixo el plat amb la nota. Fantàstic. Aquí tens el paper. Fantàstic. El tinc a la mà, l'he trobat. Vale, doncs ara, sense saber el que pagaràs, perquè no ho pots veure... Clar, nada, això està clar. Has de posar la targeta Visa aquí a sobre. Vinga, doncs ho farem, però primer preguntaré quan és. Clar.